Teniu per ahí, per si voleu veure-la. Caquile marítima. Sí, como esta, aquí están unas con flores y otras sin flores. Mireu per la flor, que serà lila. Que teníamos las fagonias. Fagonia crètica, això és una altra. És lila també, però això és que s'arrastra per terra. La caquile marítima o rave de mar. Rábano marino, algo així seria, ¿Es esta? No, no. Pues no està aquí, no vos l'han posat. No vos l'han posat. Ho sé, però és una molt habitual. L'afegirem, L'afegirem i ja perquè està. tenim ahí buides. Caquile marítima. ¿Cómo huele? Vàries coses. Es diu rave de mar, Ai, rábano de mar, espera, perquè espera, és de la mateixa família que rábanos i per tant Que no, no me la pica guardes. quan la mastegues. Dos, és una llàstima que ara no és l'època, però no és una llàstima, sinó que no és l'època, que el fruit, tiene una forma de punyal. Tu veus, i la forma és un mànec, l'empunyadura i una fulla, a més de punyal, grosseta, però és molt característica. Pero después... És comestible. Voy a poner cómo se llama. També en aigua i sal, perquè si no són plantes aspres. Rica en vitamina C i molt típica de les zones pròximes a la mar. Esta ja no te la trobes en l'interior, excepte en un casual d'un arenal que han transportat i porten llavoretes, crezcan i després ja està. Però esta la trobarem, mireu que és carnosa, si apreteu, que és la manera que tenen moltes plantes que viuen en uns ambients potencialment secs, i aquí penseu que l'aigua se'n va cap a fondo, de retindre l'aigua, aguantar-la, és una cantimplora. D'alguna manera ella mateixa és la seva cantimplora. Per tant, viurà de la seva aigua i produirà una floreta que ja heu vist, que és de color semilila. Me permets un momentet? Orica, me permets un momentet? Gràcies, ara després te la torna. I com veureu, té els pètals en creu, els pètalos en cruz. Això és una família que es diu crucíferes. Aquestes crucíferes formen part d'aquesta família, per exemple, la col, el rave, el rábano. Moltes plantes comestibles són crucíferes. Moltes d'elles, a més, en alguna part de l'organisme tenen substàncies que al combinar-se, perquè estan aïllades, però dues substàncies que al combinar-se produeixen la sensació de picor. Un rábano. Veritat que sí? Clar, diu, hòstia, veritat que sí? Això és que necessites mastegar-lo per a que combinen. De tal manera que a molts animals aquest tipus de coses no els agrada. Entonces és un repel·lent d'animals. Nosaltres hem seleccionat varietats de ràvens que ja no piquen.